Ja es poden comprar les entrades i els abonaments per la nova temporada del Teatre de la Costa Brava Sud, on s'inclouen les programacions de Lloret de Mar i de Blanes. En total seran més de 50 espectacles entre els mesos d'octubre, novembre i desembre. Tenim unes instal·lacions fantàstiques, tenim un teatre espectacular i el que hem de fer és arribar a la gent, és a dir, per molta instal·lació que sigui, el teatre és de tothom i tots hem de ser capaços d'apropar-nos aquí, veure el teatre i poder gaudir d'ell, que per això és de tots els lloretencs i lloretenques, i també, com molt bé has dit, dels veïns que poden venir a Lloret amb un cop de cotxe, tenen el pàrquing i ho tenen tot perfecte per poder estar i passar una agradable estona. Hem buscat una programació que sigui el màxim d'equilibrada possible, és a dir, hi ha comèdia i obres de teatre en la qual hi hagi actors mediàtics que es coneguin i que per tant siguin un reclam per la població. També hi ha clàssics, obres de teatre clàssiques, hi ha música i per altra banda doncs, es fa una aposta per als grups de teatre locals a Lloret de Mar que també tenen i han de tenir una cabuda molt important en aquest teatre perquè són el principal públic del nostre teatre. Pel que fa a les entitats locals, la temporada preveu les actuacions de l'Agrupació Teatral Casal de l'Obrera, els Ja Cobrarem i l'Associació Cultural Teatral Mueca. Per altra banda, en propostes per a públic familiar, la temporada ofereix un total de 5 espectacles com Núvols per a nadons i Orelles de xocolata i també la projecció de 4 pel·lícules. Cris Joanico i l'Escolania de Montserrat encapçalen l'oferta musical i en l'àmbit del teatre hi ha espectacles per a tots els gustos. El dia 17 d'octubre arribarà en Joan Pera, que celebra 50 anys a dalt dels escenaris. També arriba el 21 de novembre T'estimo, però no tant. És una comèdia que s'ha traduït ara al català amb un dels protagonistes que ara surten a la Riera de TV3, en Josep Rinuesa. T'importa si fa 3 dies que la conec o si fa 3 anys? El que passa és que no ho has pogut suportar, igual que no vas poder suportar allò de la carneta. Per primera vegada portarem circ a dintre del teatre, serà el dia 22 de novembre, un espectacle de circ en el teatre, i obre la temporada Andrei Dorin, un espectacle que ha girat per tot el món de teatre gestual, basat en una família que de cop hi apareix una malaltia com és l'Alzheimer i com l'afronten. Recomanada per la Fundació Pasqual Maragall, Andrei Dorin, de la companyia basca Colunca Teatro, obrirà la temporada el 17 d'octubre. Les entrades es poden adquirir anticipades al Museu del Mar. El mateix dia, una hora abans de la funció, a les taquilles del teatre i també online al web del Teatre de la Costa Brava Sud.